Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un vídeo podríem dir, de petició popular. És un vídeo que faré d'opinió, o sigui, amb aquest vídeo us expressaré la meva opinió del que penso d'aquest joc d'aquí, Galactic Cruise. Aquest vídeo el faig perquè molts de vosaltres m'heu escrit en el meu últim vídeo que un dels continguts que voldríeu veure de mi, del canal, són vídeos d'opinió de jocs que hagi jugat i de jocs que entenc que siguin d'interès, no? Com per exemple aquest Galactic Cruise, que no ens ha arribat encara aquí a Catalunya i en canvi a la comunitat internacional ja l'estem jugant i pot ser d'interès, no? Doncs com molts de vosaltres m'heu escrit això, doncs per què no? Doncs he decidit fer aquest vídeo d'opinió d'aquest joc, ja que és un joc que ja li porto moltes partides i, com he dit, arribarà a final d'anys per Maldito i crec que pot ser interessant, no?, doncs el que penso jo d'aquest joc de taula. No estic gaire acostumat a aquest tipus de vídeos. Em costa bastant a mi a vegades deixar anar i improvisar, per això porto un guió aquí, em veureu doncs mirant-lo. I bàsicament, doncs res, aquest joc, el Galactic Cruise, és un joc de taula de 1 a 4 jugadors, competitiu. L'editorial productora és Kinson Key Games, els autors són en T.K. King, en Dennis Northcott i en Colton Thompson, i l'art va a càrrec de Lion O'Toole. El que ens porta aquí, l'editorial que ens el portarà aquí a Catalunya, és Maldito Games, al castellà. Entenc que a finals d'any, o principis del que ve. Com ja he pogut dir, és un vídeo d'opinió. Si voleu saber com s'hi juga, tinc un vídeo tutorial complet en el canal. Us animo tots a visitar-lo i veure'l per aprendre com s'hi juga. I, a més, també aquesta opinió la tindré en format escrit al web del meu company, l'Àlex, el jugador inicial, dels quals ja entro com a col·laborador seu a escriure ressenyes en escrit allà. Pot ser que em veieu alguna altra més endavant. Doncs res, passem a veure què opino d'aquest tros de joc, aquest enorme joc de taula. El Galactic Cruise és un joc que quan va aparèixer, va aterrar, el vaig provar a l'Spiel de l'any passat. És un joc que ja em va cridar l'atenció, potser no suficient en aquell moment, però ja em va cridar l'atenció per veure que era un joc d'aquests de molt gran, de moltes possibilitats, moltes normes, però a la vegada em va deixar tan bon gust de boca que vaig voler decidir entrar en la campanya de micromecenatge, dels quals és una campanya superexitosa, i sort que vaig entrar i el vaig adquirir en anglès perquè ara mateix per mi és un dels millors jocs d'aquest any, sense cap mena de dubte. Ens va arribar ara a principis d'any. Doncs el Galactic Cruise està fet a més per 3 autors novells. Aquests 3 autors novells són els que he dit abans. Es nota que deuen ser, a més, uns grans juganers, o sigui, deuen haver jugat a molts jocs de taula d'aquest caràcter dur, perquè aquest joc, el Galactic Cruise, està molt inspirat, té moltes mecàniques inspirades en altres jocs ja clàssics durs, sobretot fan molta referència, moltes mecàniques que utilitzen, dels jocs de l'autor portuguès més famós que hi ha, que és en Vital Lacerda, que també és famós per treure jocs grans i enormes de complexitat alta com aquest. Doncs ja veureu, compararé bastantes coses del Galactic Cruise amb jocs d'en Vital, perquè és molt natural. A més també que en els pinzells estigui la mateixa persona que pinta, o sigui, dissenya el disseny gràfic i l'art dels jocs del Vital Lacerda, doncs també estigui aquí, doncs la seva similitud encara és més evident. Bàsicament, doncs, això. Passem a veure quin seria el primer apartat, no? L'opinió, doncs serien els dissenys i components. Jo penso que Galactic Cruise és un joc que té els millors components i el millor disseny que recordo anys. O sigui, està tot super ben fet, super ben polit, tot està molt clar, no queda moltes coses, em sembla que no hi ha marge de dubte en moltes coses a l'hora d'iconografia i tal. Tampoc hi hagi tanta iconografia per el contingut que té aquest joc. I tot està molt ben fet. O sigui, és un joc que buscava, la mateixa editorial i els autors i això ja buscaven que fos excel·lent en tots els aspectes i amb els components i d'això, per mi, ho és. O sigui, per mi tots els jocs han de semblar-se a aquest, tot el que s'assembli a aquest, anem bé. El que passa,
Això és sense la part de l'oxificada. La part de l'oxificada substitueixen les monedes de cartró doncs, amb unes monedes metàl·liques i també el cartró, que serien els anuncis, amb 1 metre quilat. Això seria el pack de millora. Amb això ja fa que el joc sigui la bestialitat de preciós i de l'oxificació màxima. Ja és el nivell màxim possible en el món dels jocs de taula, que jo considero. I la gent que ens agrada això, doncs ho gaudim molt i ho agraïm molt. Que no m'hagi deixat res. Doncs sí, el que passa a nivell de disseny gràfic, a nivell d'això, doncs és Aya O'Toole total. O sigui, tots els jocs del Vital Lacerda no deixen marge de dubte i aquest tampoc. Es nota que darrere hi ha la mateixa persona, que és un dels millors del món. Llavors, però clar, això té una part negativa. Aquest joc no es pot gaudir no premium o no deluxe. Què vull dir? O el jugues a grans o no. O no el jugues. Clar, no hi ha una versió reduïda d'aquest joc. No hi ha una versió més simplificada o més, ajustada i que el seu cost de bord del joc sigui més reduït. És un joc, o jugues gran o no jugues. A la vegada que la caixa ocupa molt espai i molta gent que tingueu poc espai a la ludoteca, doncs pot ser que ja no us hi càpiga. Sí, o sigui, pot ser que arribi algun dia que treguin la Slim Fit d'aquest Galactic Cruise, però ho dubto molt. Llavors, el que fa a disseny i components... el reglament jo el trobo perfecte, m'encanta. A més de mides i tot, que és un din A4, un foli, crec que és aquest d'aquí. Per mi està super ben explicat, exemples on hi han d'haver-hi exemples, tot molt clar, sense... Les pàgines podeu pensar que agobien molt, però és que no és tant, perquè a més marquen de color blau que són exemples, que potser no cal que tu acabis de mirar. Gran reglament, també, buscant l'excel·lència. Llavors, només hi ha un aspecte negatiu, que és que hi ha unes... En el tauler de màrqueting i en el tauler personal dels jugadors, hi ha una mena de dos zones que s'haurien de diferenciar i tenen el mateix fons. I s'haurien de diferenciar més bé. Perquè a l'hora de jugar és l'únic punt on jo, quan he explicat el joc a l'hora d'explicar-lo, a l'hora de jugar, als jugadors que comencen, els hi he hagut de diferenciar molt bé perquè es pensen que és la mateixa cosa, i no. Una cosa és pels dies a l'espai i una altra cosa són les destinacions. Jo penso que aquest és l'únic punt que pot generar confusió a vegades a l'hora de jugar. Però, seria canviar el fons d'un lloc perquè semblés el dia a l'espai o fos una cosa diferent. Però per mi és l'únic defecte que he trobat a nivell de disseny. Llavors, passem a les mecàniques. Les mecàniques, doncs, clarament, és un joc aquest, el Galactic Cruise, que la seva mecànica principal és col·locació de treballadors, que podríem dir amb desplaçament d'altres treballadors, o sigui, en bumpings. O sigui, jo col·loco un treballador d'un espai i si el treballador d'un rival no és que me l'estigui ocupant, sinó el faig fora i al fer fora, doncs aquell jugador que s'ha fet fora obté un benefici. Jo penso que, abans d'aquesta mecànica ja la trobem en altres jocs, com per exemple el The Galleries, del Vital Lacerda. Però què passa? Que aquí va diferent. Aquí, a l'hora d'enviar el treballador fora, el jugador que li han fet fora el treballador no fa una gran acció secundària o principal com passa amb The Galleries, sinó que simplement és el cobrament d'algun ingrés. Això fa que el The Galleries, quan és una acció, a vegades es perdi el nord, el flux de la partida i el ritme de la partida. I a més també a vegades trobo que es poden generar situacions de king-making, salvant les distàncies, en el The Galleries, I... Ui, que tinc poca... Veig que tinc poc temps. Per la càmera. I llavors, aquí no. Aquí, a més també, el jugador aquell que ho rep un ingrés i ja està, fora. Està molt més ben fet, podríem dir, almenys pel meu gust, i no entorpeix, no posa pals a les rodes al flux de la partida, tampoc mareja, i a la vegada tampoc genera uns grans desbalançaments, perquè, clar, amb el The Galleries, si hi havia algun jugador que podia fer més accions principals que algú altre, doncs acabaria fent més coses. Jo penso que aquí el Galactic Cruise, la mecànica aquesta de col·locació de treballadors amb bumping, està més ben feta.
efectiva, més simple, més elegant, podríem dir. I no sé, que no... Tampoc depèn tant, quan amb el The Galleries era exagerat. A vegades no anaves a un lloc perquè no volies fer fora aquell, perquè sabies que faria una bona acció. En canvi, aquí no. Aquí val més la pena potser tu anar a col·locar el treballador on toca per fer tu les accions, encara que ell li fas un bumping, que tampoc li ajudes en excés. Però això és, almenys, i també durant la partida, és molt més agradable de jugar que el The Galleries, el Galactic Cruise. Llavors, què més? Aquest joc també combina de manera excel·lent doncs, les altres accions que té el joc, que és doncs, la temàtica que consisteix en construir coets, aquests coets amb recursos, aconseguir fer-los volar abans, havent fet una programació dels viatges i obtenir uns clients que van al Crowway. Tot això està superben enllaçat. Està molt ben calibrat, es nota que és un joc que s'ha treballat molt, es deu haver testejat moltíssim i es nota que aquí hi ha hagut moltes partides de prototips de testeig que han aconseguit enllaçar molt bé el conjunt de mecàniques i tot al cap i a la fi, la història del joc, el conjunt de passos que has de fer per tirar endavant els creuers. Després, també trobem altres coses com en el The Galleries, que seria el mesurador de reputació. Aquest mesurador de reputació aquí, per exemple, el que fa és explotar-lo més, que no pas amb el The Galleries. Aquí en el Galactic Cruise el marcador de reputació també ens serveix per pujar més punts, però a la vegada ens serveix per obtenir recursos, però a la vegada també ens serveix per reduir el cost dels desenvolupaments. Que el desenvolupament, al cap i a la fi, és la gran gràcia d'aquest joc. La gran gràcia que aconsegueix enllaçar-lo de les mecàniques de col·locació de treballadors amb les tecnologies, i aquí en el track ens diu que hem de pagar i que no cada vegada que utilitzem desenvolupaments dels rivals, és magnífic. Això fa que per mi sigui un disseny exquisit. Molt, molt ben fet. Que tots els jugadors de Kuldoo, que busquem aquest combo i duresa a la vegada, és magnífic. També, per exemple, trobem els objectius finals, que no són secrets, són durant tota la partida i, a més, són determinants no només al final, sinó també durant la partida. Que això és, per mi, és clau. És genial. Que durant la partida també es puguin anar complint. A diferència de, al final, jo tenia això, jo tenia allò. I que a vegades aquests objectius, jo penso ja de final de partida, penso que han d'anar desapareixent els Eurogames, ja fins i tot ja no s'hi posen, perquè generen frustració i no donen més que molesten a vegades durant les partides. Molt bé, doncs també, per exemple, un altre punt interessant és el de les tecnologies obertes, que els quals es poden utilitzar tecnologies d'altres, això sí els hi paguem, que això, per exemple, també ho trobem a l'Inventions, a l'evolució de les idees del Vitaly Cerda. Això també, per exemple, trobo que està molt bé. I tot plegat, o sigui, és un trencaclosques molt ben fet, amb carrera. A més, el ritme de la partida no són rondes justes o aquelles, sinó el ritme de la partida està subjecte als jugadors, o sigui, això m'agrada a mi, per exemple, m'agrada molt. És una característica dels jocs del Dani Garcia, que aquest també té. Doncs la meva experiència. Galactic Cruise és un joc gran, complex, exigent, dels que a mi més m'agraden, com a Eurogame. L'esforç que has de tenir i has de posar a l'inici, la corba és alta. No pots anar a veure què passa, no, aquí s'ha de venir estudiat. Per això podeu mirar el meu vídeo tutorial, dependre com s'hi juga. Però l'esforç val la pena. A més, també és un joc que a 3-4 va molt bé, com a la majoria d'Eurogames, però les normes que hi ha per a partides a 2 jugadors estan molt ben implementades. Penso que funcionen molt bé i que us recomano. És més, he jugat a 2, a 3 i a 4 jugadors i a tots, qualsevol nombre, és un joc boníssim. Ara bé, és això, o sigui, és un joc que la corba és dureta, s'ha de... Les primeres partides, jugar-les al mode introductori que ja et diu el joc. No us el salteu, jugueu-la al primer introductori. Val molt la pena. I, lògicament, és un joc que només poden jugar gent
que ja porti bagatge amb aquests jocs. Gent que vingui del Catan, doncs no, lògicament. Però, bueno, ja sabem la gent on ens fiquem, no?, amb això. Doncs crec que em faltava una pàgina per imprimir del guió. No se m'ha imprès, però bueno, no passa res. Crec que a nivell d'experiències això, jo penso que és un jogasso, és un molt bon joc, és dels millors Eurogames d'aquest any, o potser serà el millor, mira què et dic. I això, no sé si... Potser que m'hagi deixat alguna cosa més, podeu consultar la part escrita en la web del Jugador Inicial, com he dit. I res més, si també aquest tipus de vídeo us ha agradat, m'ho podeu deixar als comentaris. Si no us ha agradat també m'ho podeu deixar als comentaris. Totes les crítiques constructives són benvingudes, ja que estic en aquest moment de reinventar-me en el canal. I això seria tot. Moltes gràcies per tot i a reveure!